La creació de comunitats energètiques locals és un pas més cap a la transició a un model on els nostres pobles facin un major ús d'energies renovables i d'estalvi energètic. Algemesí i Alfarb són els dos municipis pilot que s'han adherit a esta iniciativa. Precisament l'Ajuntament d'Algemesí ha acollit una primera trobada en la que s'ha avaluat el potencial energètic dels municipis participants al temps que s'ha donat informació tècnica per a la compra pública d'innovació. Avaluant cobertes i superfícies on poder desenvolupar aquest tipus d'iniciatives. Això ho contrastarem en la demanda d'energia dels pobles per a, d'alguna forma, poder definir un pla d'actuació que permet als nostres pobles ser independents energèticament. Les comunitats energètiques locals pretenen fer partícip tant la ciutadania com les empreses locals en accelerar el procés d'abastiment a partir d'energies renovables. El que s'està fent fins al moment ha sigut la cessió de cobertes per part dels ajuntaments i la instal·lació d'energies renovables en aquestes cobertes i després fer partícips al ciutadà. D'alguna manera, el ciutadà, bé sigui a partir d'una contribució com a accionista o soci, més bé podríem dir soci, d'aquestes instal·lacions, forma part econòmicament i, a més, també retributivament, perquè obté energia, una part de l'energia passa a ser consumida per ell. El que volem és que la gent que no pot produir en les seues teulades perquè no té espai, per mala orientació, per lo que siga, es pugui acollir a la comunitat energètica local i tindre els beneficis de l'autoconsum, però d'una manera compartida. I és que la posada en marxa de les comunitats energètiques, amb la implicació directa dels ajuntaments, és una eina per posar a l'abast la producció d'energia des de la proximitat. Creiem que ara és l'oportunitat perfecta per a poder instal·lar en edificis públics, com poden ser el polivalent, com poden ser els pavellons en la zona esportiva, diferents grans instal·lacions i poder cedir-les a la ciutadania per a que puguen tindre un ús directe d'energia sostenible provinent de l'Ajuntament. Pensem que les energies renovables, el bo que tenen és que poden ser distribuïdes i que la gent pot empoderar-se i fer la seva pròpia energia. No confiar-ho tot en grans macroplantes centrals que són depredadores del territori i realment no aporten aquesta llibertat que dona l'autoconsum o el consum compartit. La creació d'aquestes dues primeres comunitats energètiques locals forma part d'una iniciativa pionera comarcal. Aprendrem de tot el trajecte que hem estat conduint per a, definir al final un model. Volem un model de comunitat energètica local que després sigui replicable en els 47 ajuntaments de la Ribera.